Ells mos miren i nosaltres avui els mirarem al Connecticut. Els parlarem de la iniciativa que ha tingut el Centre d'Art Lopàtic juntament amb la Fundació Pere Mata, aquí a Amposta. I retrats és el que es pot veure a l'altre centre de referència que dèiem de les Terres de l'Ebre, Lopàtic d'Amposta, juntament amb la Fundació Pere Mata. Són més de 200 retrats fotogràfics de gran format. L'exposició forma part del projecte Mos Mirem, sobre inclusió social. Roger Font, company de Canal Terres de l'Ebre, bona tarda. No només són fotografies d'usuaris de la Fundació Pere Mata. Molt bona tarda, Pere. Evidentment, no són només usuaris del Pere Mata, que per cert és d'aquest edifici que tenim aquí al costat, sinó que són alumnes de l'Escola d'Arts, persones de la societat d'aquí de les Terres de l'Ebre, o també artistes del Centre d'Art Lopàtic. Per parlar de tot plegat, per parlar d'aquesta exposició, això forma part d'un projecte global que ve de tot el món, Inside Out. Aquí tenim el responsable que l'ha portat fins aquí, fins a les Terres de l'Ebre. Explica'ns en quin motiu, per què l'ha portat fins aquí i com s'ha desenvolupat aquest projecte. Sí. Inside Out és un projecte internacional que es fonamenta en això, en fotografia, retrats de gran format, i nosaltres era un dispositiu que ens funcionava molt bé per generar una col·laboració en la Fundació Pere Mata, i això l'hem convertit en el que és el projecte Mos Mirem, que és un projecte de l'Aula al Pati, del Centre d'Art de les Terres de l'Ebre, i que consisteix en això, en mirar-nos, en posar en relació usuaris del Pere Mata en usuaris del Centre d'Art, i entra en diàleg a través dels retrats que ens han fet. Moltíssimes gràcies, Alfred. Nosaltres seguim cap aquí, cap baix, perquè com podeu veure, aquest és el Centre d'Art Lopàtic, que per cert comparteix una arquitectura molt semblant a lo que és l'edifici de la Fundació Pere Mata aquí a les Terres de l'Ebre. Aquí tenim a la directora del Centre d'Art Lopàtic. Aida, què tal? Hola, bona tarda. Explica'ns com heu arribat a fer aquest projecte col·laboratiu entre Fundació i entre el Centre d'Art Lopàtic amb artistes, amb gent de la societat ebrenca. Bueno, nosaltres des del Centre d'Art Lopàtic creiem que és important apropar l'art i la cultura a tota la població, i per això quan es van plantejar fer aquest projecte de seguida vam pensar fer-ho col·laborant amb la Fundació Pere Mata, perquè de fet, si us heu fixat, compartim pràcticament espai, compartim també usuaris, però d'alguna manera aquest carrer feia com d'una barrera invisible que feia que els usuaris d'un servei i de l'altre no s'acabessin d'apropar. I a partir del projecte d'Inside Out hem pogut fer aquesta unió. Un projecte que es va presentar fa pocs dies aquí i que il·lustra la façana. Quin impacte visual té això? I ha tingut l'efecte social que esperàveu? Sí, la veritat és que sí. Nosaltres ens ho plantejàvem d'alguna manera trencant estigmes, fent fotografies a usuaris de la Fundació Pere Mata i a usuaris de l'Opati, i demostrar que quan ens deslocalitzem al final tots som persones, però el resultat ha anat molt més enllà, perquè si us fixeu a la façana ja no hi ha malalts o artistes, sinó que hi ha persones. Hi ha gent de totes les edats, gent de diferents procedències, artistes, gent del Pere Mata, professionals del Pere Mata, familiars, tots compartim espai i ningú sap de quin àmbit venim. Moltíssimes gràcies, Aida. Aquí podem veure en aquesta façana tota la part d'aquestes fotografies de l'exposició. I aquí tenim alguns dels models que hi han participat. Per una banda, Priscila. Priscila, explica'ns que ha sigut per tu poder participar d'un projecte com aquest. Mos Mirem. Bueno, és una iniciativa molt xula i també planteja la reflexió de dir, a veure, quan tu entres a un centre d'art, en teoria no has de sortir de la mateixa manera que has entrat, no? Ha d'haver algun canvi, algun algo en tu. I també quan entres a un centre de salut mental, també has de canviar algo en tu, no? No has de sortir de la mateixa manera que entres. Llavors, formar part de tot això ha sigut una experiència realment bonica. Tu en aquest cas formes part del Centre d'Art Lopàtic, però aquí tenim a dos alumnes que no estan directament relacionats amb aquest centre d'art, però sí d'una de les escoles d'aquí d'Amposta, l'Escola d'Arts i Disseny. Per una banda, Sam, explica'ns què ha suposat per tu participar també del projecte Mos Mirem. Bueno, al principi, pues, quan ens vam parlar del projecte, pues, la veritat la vam agafar amb molta expectació perquè ens van explicar una mica com funcionava. I la veritat ens ho vam passar bastant bé, perquè veiem que només hi ha una foto, però van fer bastantes i mos diuen pues, obrir la boca, obrir els ulls, no? Per pues, jugar una mica en allò, i va estar bé, la veritat. I per la teva banda, expliquem ràpidament, quines han sigut les sensacions de participar en aquest projecte? Pues molt bones, perquè aquests projectes mereixen més fama, perquè demostra que són més semblants que diferents, perquè tu veus persones, ni raça, ni orientació sexual, ni res, i que
Moltíssimes gràcies també per haver-nos portat aquest testimoni tots de totes aquestes imatges que podem veure aquí, que podem trobar passejant pels carrers d'Amposta, en concret al Centre d'Art Lopati i a la Fundació Pere Mata, tot per la inclusió social i per la igualtat social també. I hauríem de recordar la frase que ens acaba de dir aquí el company: som més iguals que diferents. Moltes gràcies, Roger.